Bona nit, al Cardedeu Informatiu d'avui arrenquem parlant de les fortes ventades que s'han patit al llarg del dia d'avui. Ràfegues de forts vents que han provocat la caiguda d'alguns arbres del municipi. També parlarem del primer acte del PAM, que tot i haver començat la setmana passada, es van anul·lar molts dels esdeveniments per l'actualitat del moment. Ahir diumenge, Vicky Mel actuava al Teatre Auditori per presentar el seu darrer treball, No ben bé. I la plaça de Sant Corneli es va convertir dissabte en un espai dedicat a la cervesa, des del tas d'aquestes fins a una sessió de DJs que va acabar abans de les 2 de la matinada. Tot això i molt més al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem. Ràfegues de vent de fins a 125 km/h en algunes zones de l'Empordà. Ja ahir Protecció Civil activava l'alerta per la previsió de fortes ventades a tot Catalunya, des d'ahir i durant tot el dia d'avui. A Cardedeu, tot i que no ha estat de les zones més afectades, també s'han enregistrat diversos incidents. Protecció Civil ha activat aquest diumenge a la tarda l'alerta del Pla Especial d'Emergències per risc de vent a Catalunya Ventcat per fortes ventades generalitzades des d'ahir al vespre i durant tot el dia d'avui. A Cardedeu, les ràfegues de vent han provocat la caiguda de diferents arbres tant al Parc Pompeu Fabra com en alguns jardins privats. També s'han registrat incidents al camp de futbol, on ha caigut part de la valla del camp. Durant el dia d'avui, la brigada municipal ha estat realitzant diverses tasques per tal de reduir el risc pels vianants. Protecció Civil ha demanat que s'extremi la precaució en la mobilitat, així com en les activitats a l'aire lliure, tant a l'entorn natural com a les zones urbanes properes a arbrat, com a parcs i jardins. Avui al vespre hi ha hagut una concentració convocada per les entitats locals ANC, Òmnium Cultural i el CDR, conjuntament amb els grups municipals d'Esquerra, la CUP, PDeCAT i Gent pel Canvi. Es tractava d'una concentració amb espelmes per demanar la llibertat dels presos polítics, que ja són 10 comptant els presidents d'ANC i Òmnium Cultural i els membres del govern. Els convocants demanaven als assistents que portessin cartes de suport als presos. Alguna carta s'ha llegit públicament durant l'acte. Aquestes s'han dipositat dins d'una urna del referèndum de l'1 d'octubre i s'enviaran als centres penitenciaris on estan reclosos. També hi ha hagut qui s'ha animat a tocar el seu instrument per amenitzar la trobada. Concentracions com aquesta seguiran fent mentre els dirigents continuïn empresonats, cada dilluns a les 8 del vespre a la plaça Sant Joan. Sempre reconegut pel seu moviment associatiu i cultural. Dins aquestes... Per segona vegada, en poc més d'un mes, Catalunya va viure dimecres passat una nova jornada de vaga general, amb carreteres tallades, serveis de tren interromputs i aules buides. En aquesta ocasió, la protesta l'ha convocat la intersindical CSC amb el suport d'ANC i Òmnium, en senyal de rebuig a l'empresonament dels consellers de la Generalitat de Catalunya. A Cardedeu, el Comitè en Defensa de la República, coordinat amb els CDRs de pobles veïns, convocava els ciutadans a trobar-se a les 6 del matí en un punt estratègic des d'on tallar l'AP7. Al llarg del matí es va viure algun moment de tensió, tant amb conductors molestos pels talls com amb el cos de Mossos d'Esquadra, que va acabar evacuant els manifestants. Així tallaven l'autopista els membres del CDR de Cardedeu, Llinàs i Sant Esteve. Convocats a les 6 del matí per les respectives organitzacions ciutadanes, els manifestants saltaven a la carretera a les 7 del matí. Pneumàtics i bales de palla per evitar que cotxes i camions que es dirigien a treballar poguessin circular amb normalitat. Sota la consigna d'Aturem el País, els manifestants han tallat diverses carreteres d'arreu de Catalunya, així com diferents vies de transport públic. A primera hora del matí s'han viscut moments de tensió entre conductors que volien arribar al lloc de feina i manifestants que han intentat regular el trànsit, deixant passar només conductors en situacions d'emergència. A les 12 del migdia, una primera dotació de Mossos d'Esquadra ha fet fora els manifestants, que han evacuat la zona per traslladar-se només a uns quilòmetres de distància. Al voltant de 1:45 del migdia, una nova dotació de Mossos d'Esquadra ha carregat contra els manifestants per tal de tornar-los a desallotjar. Moments de tensió entre el cos de seguretat i ciutadans, que finalment han abandonat l'autopista.
A la tarda, part dels manifestants s'han traslladat fins a la Jonquera per continuar oferint suport als talls d'autopista. Molts altres s'han desplaçat fins a les diferents concentracions convocades al llarg de la tarda davant els ajuntaments d'arreu del país. Prop de 200 alcaldes de diferents municipis de Catalunya marxaven dimarts passat conjuntament cap a Brussel·les. Ho feien des de l'aeroport del Prat amb l'objectiu d'internacionalitzar el conflicte polític català i fer arribar el seu suport al president Carles Puigdemont i a la resta de consellers exiliats. L'alcalde de Cardedeu, Enric Oliver, s'afegia a l'expedició i marxava dimarts cap a Brussel·les. Els comitès executius de l'Associació de Municipis per la Independència i de l'Associació Catalana de Municipis han organitzat una expedició a Brussel·les com a destí per denunciar la repressió de l'Estat espanyol sobre Catalunya. Prop de 200 alcaldes independentistes de diversos municipis hi han participat amb la finalitat d'internacionalitzar encara més el conflicte polític català i també per donar suport i escalf al president Carles Puigdemont i als consellers exiliats. Les dues entitats municipalistes han fet una crida a la comunitat europea perquè no passi per alt la persecució judicial i ideològica que s'està duent a terme a Espanya. Entre els viatgers s'han desplaçat la presidenta de l'Associació de Municipis per la Independència, Neus Lloveras, el president de l'Associació Catalana de Municipis, Miquel Buch, i els eurodiputats Josep Maria Terricabres, Ramon Tremosa i Jordi Soler. L'alcalde de Cardedeu, Enric Oliver, també ha format part de l'expedició. Bé, el que es tracta és de fer-nos sentir, no?, d'alguna manera, i veure que estem determinats i que seguirem fins allà on faci falta i que un dia com avui ens podem organitzar ràpidament en cosa de 48 hores i viatjar una multitud d'alcaldes que portem a darrere molta població. Per tant, les autoritats ja sabem que això és un club de clubs, és un conjunt de clubs i, esclar, s'ha de picar a la porta moltes vegades, però crec que algun moment ens l'obriran. Els més de 200 alcaldes han viatjat a Brussel·les per denunciar la situació política que es viu a Catalunya. Volen evidenciar davant d'Europa el que consideren com una opressió de l'Estat i exhibir el suport majoritari del món local al govern cessat. La Fira de la Cervesa Artesana de Cardedeu ja ha superat la seva quarta edició. El fred no ha aturat els amants de la cervesa que s'han apropat al llarg de dissabte a la plaça Sant Corneli. L'excepció ha estat de les 4 a les 8 del vespre perquè els qui ho volguessin poguessin unir-se a la manifestació de Barcelona. 6 productors participen a la quarta Fira de la Cervesa Artesana que enguany ha canviat de localització. Del Casino Popular s'ha traslladat a la plaça Sant Corneli. A vegades, a la primera vegada que les fas, pues, no acaba de quedar com ens agrada, i llavors pues, vas fent diverses proves fins que al final trobes aquell acabat que és el que consideres que està ben acabat, i llavors et planteges introduir-la com una cervesa més per comercialitzar. Per una persona que no està molt entrenada en el que és el món de la cervesa artesana, doncs ens demanen la Blondale, que és una cervesa més suaveta. Per la gent més experimentada, doncs ja tirem per una IPA, una Imperial Stout, una Oros Amig. La Blonde és la que acostuma a agradar menys, perquè és fluixeta, però té una mica d'amarg i és molt cítrica, molt fàcil de beure. La cervesa Sant Jordi de Cardedeu, anfitriona de la fira, ha aprofitat l'ocasió per presentar l'Edivern, una nova varietat que, de moment, ha tingut molt bona acollida. És una cervesa que per la gent cervesera i sobretot els més habituals de la Sant Jordi l'esperen amb candeletes, mai millor dit. És una cervesa que és molt esperada i a la gent li encanta. La veritat que és una cervesa que està molt bona, la veritat. A partir de 1 del migdia, el vermut musical ha acompanyat el tast de cerveses artesanes fins a les 2, quan s'ha començat a servir la paella de verdures. A l'hora que es cuinava el dinar, ja rostia el porc, que seria el plat principal del sopar popular de la fira. En motiu de la manifestació per l'alliberament dels presos polítics, que ha tingut lloc la tarda de dissabte a Barcelona, l'organització ha decidit fer una aturada de 4 a 8 de la tarda. A partir d'aquesta hora, la fira s'ha allargat fins a nit amb els estands de la cervesa Sant Jordi, Hope, Big Brewery, Capfoguer, Quana i Sap, oberts fins al fi de festa. Les obres del GIM 10 ja han finalitzat. La setmana passada, regidors i regidores, personal tècnic municipal i representants de l'empresa constructora van fer una visita a les instal·lacions i van donar per acabades les actuacions. Durant les obres s'ha reformat el vas interior de la piscina per reparar les pèrdues d'aigua. S'han construït 3 pistes de padel i també s'ha fet una sala d'activitats dirigides. Doncs ara és el país tècnic i era un...
El Gin 10 ja torna a funcionar amb normalitat i ho fa amb totes les millores i reformes que s'han dut a terme durant els darrers més de 4 mesos. La reforma s'ha centrat bàsicament en arranjar les deficiències estructurals del vas interior de la piscina coberta, una actuació imprescindible per les pèrdues d'aigua que tenia. D'altra banda, i com a millores en l'equipament, el centre esportiu s'ha ampliat amb 3 noves pistes de pàdel i amb una nova sala d'activitats dirigides a tocar de la piscina exterior. Tot i que moltes dels canvis, moltes de les millores són en les pròpies entranyes de l'equipament, és a dir, estem parlant d'instal·lacions, estem parlant de reforma del vas, estem parlant de reforma de tota l'estructura de la piscina perquè no tingui pèrdues, igualment aquestes instal·lacions ja fan un efecte que el fred que feia abans a la piscina anterior, doncs ara ja es nota que és una temperatura molt més confortable, per exemple. L'equipament compta també amb una nova caldera de biomassa que, a més de millorar l'eficiència energètica i la sostenibilitat de les instal·lacions, farà disminuir a la meitat el cost del combustible. Era un equipament que gastava més de 100.000 euros l'any en energia. Ara, quan tinguem un any, podrem confirmar-ho, però esperem reduir del vol del 70% d'aquest consum. Per tant, el retorn d'aquesta inversió doncs, serà notable. A destacar també que tota aquesta inversió hi ha una part, la part que és perquè s'havia malmès l'estructura, clar, no tenia més de 10 anys aquesta piscina, i quan ja vam començar a detectar tots aquests problemes, es farà un requeriment a l'empresa constructora. Per tant, esperem que la inversió que s'ha fet aquí, al final, el cost municipal sigui pràcticament nul, més tot el retorn que parlava abans d'energia que deixarem de consumir. Per tant, és una millora que a l'Ajuntament li costarà relativament poc i que els canvis seran substancials. Tot i que estava previst que les obres finalitzessin al llarg del mes de setembre, aquestes s'han acabat allargant més del previst i per aquest motiu el centre oferirà diferents compensacions als seus socis. Pel que fa a l'aparcament, ja des de l'inici de les obres ha quedat traslladat a un nou espai al costat de la Mongia amb capacitat per a 90 vehicles. Després de 2 setmanes endarrerint l'estrena del PAM, el Festival de Poesia Manta de Cardedeu, després dels fets polítics dels darrers dies, ahir s'estrenaven amb l'espectacle No ben bé per part de la cantant Vicky Mel al Teatre Auditori de Cardedeu. Un espectacle on recita poemes musicats dels poetes més radicals, com podrien ser Carles H. Mor, Maria Cabrera, Dolors Miquel o Joan Brossa. Juntament amb la veu de Vicky Mel hi havia Xavier Lloses al piano. Xavier Lloses al piano i Vicky Mel a la veu, el repertori més arriscat fins ara de la cantautora. El Teatre Auditori de Cardedeu estrenava el Festival de Poesia del mes de novembre, el PAM, amb el concert de Vicky Mel amb l'espectacle No ben bé, un espectacle de poemes musicats d'alguns dels poetes més radicals com fou Carles H. Mor o Maria Cabrera, Dolors Miquel i Joan Brossa, tots ells protagonistes d'un diàleg directe i sense artificis. Bé, doncs estem encantats que ens hagin convidat en el Teatre Cardedeu perquè venim a presentar el No ben bé, que és un nou espectacle, després de l'antic disc de Morir d'un llamp, on presentem poemes musicats que he anat musicant durant aquests últims 5 anys. Han estat alguns encàrrecs, alguns per iniciativa pròpia, però la majoria han estat encàrrecs, i els he volgut englobar en aquest espectacle, que és majoritàriament a veu i piano amb el mestre Xavi Lloses. La intenció del PAM és acostar la poesia i fer-la un vehicle d'entreteniment i de gaudi popular. Vicky Mel és cantautora, però aquest darrer espectacle ha triat poemes dels seus poetes predilectes i els ha musicat, ja que creu que treballant l'ús d'aquesta forma es pot entendre la poesia d'una manera diferent. Com que la lírica és molt important i la cançó és un gènere que s'aproxima a la poesia, és una part de la poesia, no ho és tot, doncs ho tinc allà al costat una mica, no? I crec que fa molt més gran, no?, la música. I potser a l'hora de musicar un poema també el fas una mica més proper, tant als altres com també a vegades m'ha passat a mi mateixa, que he musicat un poema i l'he anat com redescobrint, no?, coses que diu el poema. Després del seu darrer espectacle, No ben bé, Vicky Mel té ganes de tornar a fer les seves cançons i pròximament la podrem veure als escenaris on començarà a desenvolupar les seves noves idees. Dissabte al matí a la carretera de Cànoves, al costat del Mercat de Pagès, es van poder trobar engins i mecanismes cinematogràfics de tota mena. Petits i grans es van apropar a la carretera encuriosits per tots aquests elements.
Un limnoscopi, un praxinoscopi, un zoòtrop o un anàglif són alguns dels enginys i mecanismes que s'han pogut veure al taller Mecanismes i enginys cinematogràfics situat al costat del Mercat de Pagès. Dins les activitats programades per la Setmana de la Ciència 2017, aquest taller n'és una d'elles i ha acollit a un públic sobretot familiar, però no ha sorprès només els petits, sinó també els grans. Zinamatic és l'empresa que es dedica a construir i exposar aquestes màquines i encara que porten temps fent-ho, sempre es troben amb gent que els sorprèn. No sé, l'altre dia va passar una noia i va dir que li semblava molt futurista, això. I em va fer molta gràcia, no? Perquè, clar, ve de l'era digital i nosaltres, això és a partir del 1850, no? Fins al 1900. I em va fer molta gràcia. Per ella era futurista, això. En aquest taller tothom que s'hi ha apropat ha pogut tocar, mirar i fer servir totes aquestes màquines antigues que es feien servir per copiar imatges planes, per crear seqüències d'imatges abans que existís el cinema com el coneixem ara o per crear il·lusions amb efectes tridimensionals. Dues obres oposades que es miren de front però sense parlar-se. Aquesta és la temàtica del cicle d'exposicions de l'estació És Allà anomenat Duets Antidiàleg. 5 exposicions de 10 artistes diferents que exposen la seva obra en un duet. El cicle, que va començar al gener, finalitza a finals de novembre i l'obra de Miquel Muñoz i Jordi Call són les que es van inaugurar divendres i tancaran aquest cicle. Dues obres oposades que es miren l'una a l'altra. D'això tracta el cicle d'exposicions de l'estació És Allà, anomenat Duets Antidiàleg. L'obra de Miquel Muñoz, abstracta, i les fotografies de Jordi Call, realistes, són les dues exposicions que es van inaugurar en aquest espai per a les arts i que tanquen aquest mes de novembre el cicle que va començar el gener i pel qual han passat 10 artistes diferents, tots ells, però, alumnes de l'estació És Allà. Tant en Miquel com en Jordi porten temps dedicant-se a l'art. En Miquel va començar quan era petit a pintar i en l'actualitat transmet tot allò que sent a través dels seus quadres. Bueno, això és una mica el dia a dia, el que em va transmetre, no sé, sensacions pel carrer, el veure... És una obra amb molta arquitectura, molta vegetació, llavors el que em vaig empapant del dia a dia, d'experiències, de mirar molt pel carrer, bueno, és arribar aquí al taller i deixar-ho anar sobre el paper. En Jordi, en canvi, en comptes de les arts plàstiques, expressa els seus sentiments a través de la fotografia. I tot i que les fotografies que es poden veure en aquesta exposició no van ser pensades per això, quan en Jordi Aliguer, director de l'Espai d'Arts, les va veure, va decidir que s'havien de compartir amb tothom. La càmera de fotografia era un objecte que l'utilitzava molt, feia moltes fotos constantment, però mai havia donat el pas d'ensenyar-les en públic. I va ser gràcies al Jordi Aliguer, d'aquí Cardedeu, que un dia compartint les fotos em va animar. Durant la inauguració també va estar present el paper de l'Estat espanyol i és que Jordi Aliguer, gestor cultural i director de l'estació És Allà, va voler mostrar el seu desacord amb la justícia espanyola per l'empresonament d'alguns polítics catalans. L'artista va explicar que, independentment de la ideologia política de cadascú, troba molt injustos els empresonaments. El passat dimarts, el Teatre Auditori de Cardedeu faria una conferència sobre la història del cacaolat en una nova edició de l'Aula de Cultura. El conferenciant va ser Jordi Viader, nebot de Marc Viader, qui a la tornada d'un viatge d'Hongria va elaborar la recepta del cacaolat. Coneixem més sobre la història del batut de cacau originari de Cardedeu. En el marc del 17è cicle de l'Aula de Cultura, el periodista Jordi Viader ha protagonitzat una conferència on ha explicat la història del cacaolat, el batut de cacau originari a Cardedeu. El conferenciant ha parlat sobre el llarg recorregut del producte des que el seu avi, Marc Viader, va marxar del municipi en busca de feina a la capital, el 1900, passant per la primera patent del cacaolat l'any 31, fins que les empreses d'Amico Vega van comprar la marca el 2012. L'empresari del sector lleter, Marc Viader, va provar per primera vegada la llet amb cacau a un casament a Hongria. Al tornar del viatge a Cardedeu, després de moltes combinacions, és quan va elaborar la recepta del cacaolat. Què és el que fa que el cacaolat sigui fàcilment distingible d'altres productes similars? Doncs hi ha diversos elements. Un, la proporció. No és el mateix que hi hagi un 10% d'un producte, que n'hi hagi un 5 o que n'hi hagi un 20. L'altre, la qualitat. Cacau. No és el mateix que sigui un cacau de qualitat que sigui un cacau de baixa qualitat. I el tercer serien aquests elements secrets, aquestes aromes,
que s'hi van afegir i que en Joan Viader va provar diverses coses, va provar canyella, va provar cafè, va provar vainillina, va provar diversos fins que va trobar els que li donaven aquest bocat. Al llarg de la història, la imatge corporativa del cacaolat ha anat canviant a mesura que millorava el producte, també per adaptar-se als canvis en el context social i especialment polític del moment. Quan Ruiz Mateos va comprar cacaolat, va perillar el futur de la marca. Finalment, a partir d'un concurs de creditors, les empreses d'Amico Vega es van fer amb la firma. Una jornada i segon partit consecutiu que empaten els de Jordi López, aquest cop contra un Banyoles recentment ascendit de categoria. Un partit vibrant en moltes ocasions, però la pressió els hi va poder als cardedeuencs. Onzena jornada per la primera divisió del futbol català. Els de Cardedeu els hi ha tocat recórrer gairebé 90 quilòmetres aquest cap de setmana per enfrontar-se al Banyoles, un equip que també ve de segona i que la jornada anterior va rebre 6 gols de la grama. El seu entrenador, Adam Fontes, ens parlava sobre com està anant l'equip aquest any. És una categoria molt dura, cada partit costa molt. Nosaltres som un equip que ve de pujar igual que el Cardedeu i vosaltres, si segueixes l'equip, normalment saps que pots fer un molt bon partit, pots donar-ho tot, però els rivals tenen molta qualitat i és molt complicat tot. Jo he anat a veure el Cardedeu molt a casa seva i fent molt bons partits, a vegades s'han portat només un punt, a vegades fins i tot el dia el Mollet el va perdre després de fer una molt bona primera part. Tot costa molt. Nosaltres sabem que s'ha de sumar, s'ha d'intentar sumar, i bueno, avui al final, jo crec que després d'un molt bon partit de tots dos, un partit molt vibrant, doncs hem aconseguit treure un punt que a nosaltres ens sap a victòria i suposo que al Cardedeu li sap a derrota. El partit va començar vibrant, on els de Jordi López van obrir el marcador al minut 17 gràcies a un gol d'Arnau Pou, un jugador amb molt pocs minuts, vingut de l'Horta i que tan sols fa 2 setmanes que es troba a l'equip. Els companys m'han acollit molt bé i he tingut molta confiança i els hi vaig comentar el dijous, els hi vaig dir que sapigueu que marcaré Banyoles. Mira. No molt més tard, al minut 38, Arnau Fortuny marcava el 0-2 i feia creure en una segona victòria aquesta temporada. Tot i així, en una jugada confusa pel Cardedeu, Eric Gispert, al 18 del Banyoles, marcava l'1-2 i deixava el marcador amb la possibilitat de remuntar la segona part. Ja a la segona part semblava que el Cardedeu patia la pressió del resultat i cada cop li costava més aguantar els d'Adam Fontes, fins que al minut 89 Joaquim Rodríguez marcava el 2-2 i treia tota l'esperança de guanyar un altre partit a Primera Catalana. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. A continuació us deixem amb una nova càpsula d'Alba de Cine. Tornarem dijous amb un nou Cardedeu informatiu en directe. Que passeu bona setmana.